Benvingudes i benvinguts a un nou programa d'Entre Comarques, l'espai de Grup Televisió on repassem l'actualitat del nostre territori. Avui comencem amb una efemèride, i és que a Dispac, el centre ocupacional La Ribera, complix 50 anys. Per parlar d'estos 50 anys d'història i del programa d'actes per a celebrar-los, tenim amb nosaltres a la presidenta d'Adispac. Hola, bon dia. Bon dia. Tenim amb nosaltres també a vocal i coordinador dels actes del 50 aniversari, Xavier Cantera, i Maruja Sánchez, que no t'havia dit el nom. Benvinguts. Gràcies. Estem ací parlant del 50 aniversari d'Adispac, centre ocupacional La Ribera. Nasqueu al 1975, és una efemèride molt bonica, no?, arribar als 50 anys, i per tant sí que m'agradaria remuntar-nos un poc a aquests orígens, que nasqueu com a associació de famílies, no?, de la mà del Col·legi d'Educació Especial. Carmen Picó, sí, efectivament. Va ser un moment, la veritat, en aquests dies i tal era la preocupació en aquest temps que tenien les famílies, i així gràcies al senyor Xavier Canteras, que va ser l'espenta que va donar aquesta força perquè les famílies se tiraren avant. Una vegada acabaven el col·legi tenien que estar en casa. Entonces tot el que s'havia treballat i s'havia intentat, l'autonomia, la qualitat de vida, tot tant per a ells com per a les famílies, es quedava ahí. I va ser el moviment que vam tindre en aquest moment i l'espenta tan gran per a poder tirar avant el que tingueren un lloc on pogueren tindre una continuïtat i es treballara tal qual, tant per a ells com per a les famílies. I en aquest sentit, Xavier, perquè quan presentareu el calendari del 50 aniversari incidireu molt en aquest tema, quins serien els objectius? Perquè a banda d'oferir aquesta alternativa més enllà de l'escola, insistiu molt en fer-se presents en la societat alcirenya i de la comarca. Efectivament. És un dels objectius del 50 aniversari, no sols comunicar la satisfacció i l'alegria que tenim d'arribar als 50 anys, que és una data important, sinó també continuar fent-nos presents en la societat alcirenya i de la comarca amb la intenció de que les persones amb discapacitat intel·lectual i del desenvolupament estiguen presents en la vida de la societat, que no se'ls amague, no se'ls oblide i no se'ls margine. Jo penso que aquest esforç no és tant una pretensió de celebrar grans coses i grans festes i tal, no, sinó de transmetre el que per a nosaltres és la persona amb discapacitat intel·lectual i quina actitud tenim que tindre nosaltres cap a ells i, sobretot, fer-los visibles i que no estiguen marginats de la societat. Parleu molt també de dignificar, no? És una paraula que també heu anomenat diverses vegades, en què incidireu en la presentació del 50 aniversari, perquè contàveu que, tot i que pot semblar que ja no passa, encara hi ha molta gent que té molts prejudicis al respecte de la discapacitat intel·lectual. I el més fort és que ells se donen compte. Entonces, si tratem de que siga una vida el més normalitzada possible, clar, aquests moments que ells noten que es miren o algo de rechaç és quan ells se tanquen. I això és el que volem transmetre i treballar, la normalitat en realitat que és, perquè no són ni malalties ni res, tots tenim alguna malaltia agregada a la salut, però això ja és molt personalitzat de dir, ells també estan ahí en el mateix, però que se senguen unes persones més dins de la societat, en tots els seus drets com que tenen i que es noten que s'accepten com tot el món ens acceptem uns altres, tots som diferents. Que se senten part activa, no? Efectivament. Per tant, podria haver sigut primera pregunta, però enllace així. Què és Adispac? Què ofereix Adispac? Perquè és l'associació i també teniu el centre ocupacional. El centre ocupacional és on ells diuen que van a treballar, perquè per a ells moltes vegades molta gent ho confundeix i fa, què vas al col·le? No, jo vaig al taller, jo treballo, i això d'ells es dignifica moltíssim. De fet,
allí no coneixes a ningú que vulgui estar mal, tots volen anar i estar bé tots els dies a treballar, i a part de que es dignifica, es treballa molt en tot el que és la part motora, perquè tenen fisio, els tallers, on ells se senten capaços de fer moltes coses que ni les famílies mos ho imaginem a vegades, però això és bo que estiguem allí també en contacte i que vegem com se treballa a nivell personal, o sigui que va dirigint més que res a que ells se senten part de lo que és el dia a dia com tot el món estem i fem. Perquè un dels objectius de l'associació és prestar i oferir una atenció integral i ocupacional amb la finalitat de facilitar un aprenentatge per a la vida diària, però també un aprenentatge prelaboral per a que progressen en la seva activitat laboral i puguen, amb algun suport i algun recolzament, integrar-se en l'empresa normal. I una de les coses importants que celebrem en este 50 aniversari és passar de la ignorància total que se tenien d'aquestes persones en l'any 75 a el coneixement i la integració i la normalització que se té ara amb les persones amb discapacitat intel·lectual, que se les accepta com una persona més, però que no n'hi ha que de ninguna de les maneres intentar que siga la persona la que s'adapte a la societat, sinó que siga la societat la que s'adapte a la persona. Estàs parlant d'objectius del 50 aniversari, no? I de la mateixa entitat. I de l'associació, per supost. I ho deia perquè també teniu l'objectiu, d'alguna manera, impulsar projectes que teniu previstos. Sí, des de fa 20 anys, des del 2004, es començarem a rellançar els projectes de lo que anava a ser una residència i vivenda assistida i de lo que tenia que ser una ampliació i modernització del centre ocupacional con la creació d'un centre de dia adossat, unit al centre ocupacional. Per què? Perquè se mos fan majors i, com a tots, arriba un moment que n'hi ha que jubilar-se. Clar, aquestes persones tenen un procés d'envelliment molt abans que tenim les persones que ens diguem normals. Per tant, n'hi ha que tindre previst un servei de centre de dia per a que en la mida en què van tenint unes dificultats per a poder seguir el ritme de treball i d'actuació que han tingut en el centre ocupacional puguen passar a un centre de dia molt més tranquil, més relaxat, més terapèutic, més assistencial. I després, per una altra banda, quan els pares falten i els germans no puguen fer-se càrrec d'aquestes persones, tenim previst la creació de la residència i vivenda assistida per a que puguen tindre una vivenda i una residència pròpia per a persones amb discapacitat intel·lectual i no tinguin que anar a parar a les residències de la tercera edat. En quin punt es troba el desenvolupament d'aquest projecte? En converses inicials en l'administració autonòmica actual. A partir de les eleccions autonòmiques passades i canvi de govern, nosaltres no tinguem més remei que tornar a tindre contacte amb la conselleria i amb l'Ajuntament també, clar, per a reiniciar i retomar els projectes que teníem en cartera. Aleshores, estem en unes converses molt inicials de valorar-lo, de tindre en compte la seva necessitat, la seva conveniència i, sobretot, la capacitat de financiació. Estem parlant de l'administració, perquè al final necessiteu el suport de l'administració per continuar la vostra labor. En aquest sentit sí que m'agradaria preguntar-vos als dos, des dels inicis de la fundació de l'associació, quines són les dificultats més grans que heu trobat? Sempre ha sigut cara a les administracions per el tema de les subvencions i tot el que s'aprova per aquest any, perquè sempre, a veure, no acaba de cobrir tots els gastos i entonces ahí és on tenim també que fer part a les famílies de que se puga
tindre aquesta continuïtat per poder atendre-los com cal. Dèieu en la presentació del 50 aniversari que les penúries més grans que ha passat l'associació són de caràcter econòmic. Econòmiques. Les úniques. Econòmiques. Les més grans i les úniques que han passat han sigut totes econòmiques. És a dir, el sistema d'assistència social, de serveis socials especialitzats en Espanya, des de l'inici de la democràcia, se va iniciar un interès per els serveis socials especialitzats, però en quant a la financiació, eren financiacions molt curtes, graciables, venien quan venien i venien la quantitat que venia. No sabies mai què quantitat ni quan te tenia que arribar. Després vinguérem una altra etapa on se regularen un poquet més aquestes ajudes i augmentaren en algo, però mai cobrint la totalitat de la despesa. I ara estem en una recta en la que pareix que s'està ja normalitzant un poc la situació dels centres, perquè ja se signen concerts amb les entitats titulars de cada centre i de cada servei, on s'assegura ja unes quantitats anuals, en algun temps s'ha sigut quadrianual, i ahir ja n'hi ha un poc més d'estabilitat econòmica, sense arribar encara del tot a cobrir totes les despeses que n'hi ha en un centre i en una entitat. Precisament el tema dels recursos centra alguna de les taules redones que tindrem l'oportunitat de gaudir en els actes del 50 aniversari, la necessitat de més recursos des de tots els punts de vista. Si vos sembla, podríem començar a desgranar alguna de les activitats del 50 aniversari que, com dic, tenen una part molt gran de divulgació, una part molt gran de col·loquis i taules redones. El dia 27 de febrer iniciem les taules redones col·loqui amb una conferència, col·loqui, en les que estan presents totes les autoritats competents, com és la Conselleria, la Diputació, la Conselleria d'Educació, la Mancomunitat, l'Ajuntament, que tracta el tema de quins recursos fan falta per atendre més dignament a les persones amb discapacitat. Dels recursos que tenim en Alzira, quins altres recursos fan falta per a poder atendre totes les necessitats que les persones amb discapacitat intel·lectual tenen, però amb una dignitat i amb una serietat des del punt de vista tècnic, terapèutic i econòmic, com li correspon als drets que ells tenen. I aquesta serà la primera conferència. Una taula redona que comptarà, com heu dit, amb la col·laboració de l'Ajuntament d'Alzira, de la Mancomunitat, de Generalitat també. En aquest sentit, i abans de seguir, sí que m'agradaria incidir en el suport de l'administració local. Teniu el suport d'alguns ajuntaments, com pugui ser el d'Alzira, i important, diguereu, per exemple, en el tema del transport, també sou vosaltres en gran part els que heu de posar de la vostra part, valga la redundància. Sí, perquè avui en dia el que és sol·licitar la mobilitat reduïda està molt limitada. Entonces no se trata, és el que estem peleant les famílies i des del centre i la Junta i tot, que, claro, no és una mobilitat reduïda física solament, i el centre està en un lloc en el qual no n'hi ha accés de dir passa ningú autobús, i el que ells vulleren tampoc se pot fer perquè el que té la mobilitat reduïda per física vale, però i psicològicament tu no pots enviar un xaval sense una persona que és el que porten de cuidadores en els autobusos especialitzats ja per al transport, que abaixa ella soles i que se centre. Entonces, tot això encara n'hi ha que visualitzar-ho més i fer-ho veure de la necessitat real que n'hi ha. I en aquest aspecte, l'Ajuntament d'Alzira finança una part important del transport dels veïns d'Alzira. Després també col·labora l'Ajuntament d'Algemesí i la d'Albalat, que venen xavals d'allí també. En aquesta taula redona posareu el focus en la necessitat de recursos.
tindreu més taules redones, però abans, en febrer i març, ve una part més festiva del programa d'actes. Efectivament, estem programant la falla del 50 aniversari, que estarà feta per els professionals del centre i per les persones que estan en el centre ocupacional, tant elles com ells, que se titularà així, falla del 50 aniversari. I després tenim també la falla con una paella per a totes les famílies de Dispac, i estan invitades les falleres majors d'Alzira a la cremar. I després, en el mes d'abril, amb ocasió del 50 aniversari, a Dispac va demanar ser cofrade, clavari de la cofradia de la Verge de la Esperança. Se nos va concedir esta categoria i celebrem un concert de la Coral Polifònica Ciutat d'Alzira en Sant Joan el dia 30 de març, que se titula Veus a l'Esperança. I en el mes de maig estem organitzant un concurs de dibuix colorejat per als alumnes de primària i secundària de tots els col·legis d'Alzira, tant públics com concertats. I en això ja tanquem els actes de primavera, com diguem, i ja passem a les conferències de la tardor. La resta de col·loquis, no? També centrats en l'administració en gran part. En l'administració i com una participació molt important de les entitats que ens han recolzat durant aquests 50 anys, que se titularà Com se pot millorar els serveis d'atenció a les persones amb discapacitat. I en aquesta taula redona participen totes les entitats socials que treballen en discapacitats de la ciutat d'Alzira. I després n'hi ha una altra conferència el mes de novembre, que és la família és el suport més fonamental per a aquestes persones. Que és el que parlàvem també quan Maruja deia necessita gent que els acompanyi, no només al centre, en totes les facetes de la vida. Efectivament. I després en desembre tenim l'última taula redona, que és sobre la llei de la dependència, perquè des que se va publicar la llei de la dependència, l'aplicació de la mateixa llei, en la mida que s'ha aplicat bé les nostres atencions en el centre i el funcionament de l'associació ha tingut millor recolzament. Així posa amb la participació de la directora general de la dependència, no? També comptareu la participació de conselleria. De la directora, de la plataforma, de les plataformes de la dependència de la Comunitat Valenciana i dels sindicats més representatius que estan treballant en les plataformes de la dependència. Per tant, un calendari d'actes no només que abarca tot l'any, que ara parlarem també de l'última activitat, sinó que a més involucra administració, entitats que vos han recolzat tots aquests anys i sindicats. O sigui que és un calendari d'actes transversal en molts sentits, com tu deies, ambiciós. Perquè aprofitem aquestes taules redones per agrair a aquestes entitats i a aquestes persones tota l'ajuda que ens han prestat durant aquests 50 anys. Això per una banda. I per una altra banda, al ser taules redones i col·loquis en la Casa de la Cultura d'Alzira, que estaran oberts a tots els públics, el que volem és fer una difusió i volem aportar una cultura, una formació a les persones interessades en aquest tema, que puguen d'alguna manera renovar la seva percepció que tenen de les persones, per a que no es consideren com a xiquets, per a que no es consideren, ai, pobret meu, que llàstima. No, sinó que els consideren com a persones que se mereixen un respecte, un tractament, una normalitat, una inclusió, no una marginació. I per tant, volem també que siga la celebració d'aquestes conferències, col·loquis educatives i formatives per a la població d'Alzira. Per a tota la societat, perquè és important també, dèiem, és important fer que aquestes persones se senten part de la societat, però és important que la societat, com tu dius, s'adapte també a les necessitats d'aquestes persones. I una de les proves que tenim és el canvi del nom que s'ha produït en la Constitució espanyola, que ja no se les diu com paraules malsonants, perquè eren malsonants des del punt de vista científic, tècnic i humà. Ara n'hi ha que dir-los persones amb discapacitat intel·lectual, que conforme ha dit molt bé la presidenta, no se trata d'una malaltia, se trata d'una característica que es fa diferents, però res més.
Este programa acaba també amb una part festiva, com no podia ser d'altra manera. L'any. Un cap d'any un poc avançat, no? Un dia, el dia 30, ens concentrarem en el centre i farem les camparades de cap d'any adelantades un dia, per a celebrar un poc l'haver arribat ací i d'haver sigut capaços de comunicar a la ciutadania del Cire de la comarca el nostre 50 aniversari. Sí, celebrarem com una festa, una invitació nadalenca, un xicotet castell de focs artificials i una convivència entre les famílies. Ara vos demana a cadascú un missatge per convidar a la gent a participar de tots aquests actes. Marua. Pues sí que ens agradaria que tota la gent s'implicara més que res per a donar-se compte de la normalitat que volem aportar i que és realment en el dia a dia tant en ells com en les famílies. Sí que m'agradaria també recalcar que en el centre ocupacional tenim uns professionals con la copa d'un pi, perquè a vegades dius com poden ells treballar el que estava dient Xavier en gent tan major i en gent que entra ara que, claro, és més jove, pues ho fan d'una manera que ningú se sent excluït, al contrari, i és el que també volem que se sàpia, la gent que tenim en ells. Posar en valor la labor de totes les persones que fan possible. Totes les persones que fan possible el que el dia a dia d'ells siga més autònom, més social i més integrat a lo que és el dia a dia. No tenen excusa, perquè ho fem en la Casa de la Cultura. Hi ha una hora molt còmoda, 6 i mitja de l'asprà, vull dir que està a la mà de qualsevol persona. Tenim molt d'interès en que vinguin aquelles persones i entitats que treballen en persones amb discapacitat, però també en famílies i familiars que tenen alguna persona en el seu entorn que tenen aquestes característiques. I després, qualsevol persona que li preocupe el veure com la societat cada dia és més inclusiva, més participativa i més integrada a qualsevol persona que tinga una diferència. I el nostre interès és animar-los a que vinguin a celebrar amb nosaltres el 50 aniversari. I se seguen part de lo que és el dia a dia. Llancem aquest missatge des d'ací, ja que tenim la finestra, perquè totes les persones participen d'esta celebració que, com diem, abarca tot l'any i per tant hi ha moltes oportunitats de participar. Moltes gràcies als dos per haver-nos acompanyat i estarem pendents de la celebració. A vosaltres. Gràcies. Gràcies. I vostès no se'n vagin perquè ara passem a veure com han començat les festes de Guadassuar. Les festes de Sant Vicent del 2025 ja estan en marxa i el primer acte va ser esta inauguració d'una exposició de pintura de la mà de Felipe Santamans. Després s'encengueren les llums i per tant Guadassuar ja està en festa. Ens remuntem a com va començar. Guadassuar enceta les seues festes de Sant Vicent 2025 i ho fa amb una exposició al Centre Cultural en honor al pintor Felipe Santamans, nascut ací a la població. L'exposició es podrà visitar fins al 2 de febrer del 2025 i recull una trentena d'obres del pintor Carabassot. Els horaris de visita seran d'11:30 a 1:30 i de 4 a 8 de la vesprada. Mira, porto 60 anys pintant i entonces ha tocat pràcticament totes les tècniques. I així tinc una banda de pintura al pastel, que conegueu el que és la pintura al pastel, el resto és oli i últimament ha fet retaules en placa d'or, que és prou laboriós, m'agrada i sé que és un poquitiu anti... què diríem? Fora d'època no, però m'agrada i ho faig. El del mig és Sant Roc, la de l'esquerra és Santa Llúcia i la de la dreta Santa Bàrbara. Jo la iconografia religiosa m'ha agradat sempre i no l'he practicat perquè normalment no procedia a fer-ho, d'això. Però el que sí que ha fet sempre ha sigut
lo típic del pintor, bodegons, paisatges, sobretot desnudo de figura humana, que així no n'ha portat molts per si acas, perquè a voltes la gent protesta. I, o sigui, tocar tots els temes. Preferent més temes de dins de l'estudi. Soc pintor poc d'eixir al carrer. El rei de la naturalesa és la figura humana. O sigui, com a excel·lent, i lògicament crec que el desnud femení és més bonic que el masculí. En el Sira n'hi ha un museu que és Teodoro Andreu Sentamans, que és tio abuelo meu. Possiblement heretara jo alguna goteta d'aquella tendència, i jo des de sempre l'únic que he fet ha sigut pintar. No me conec altra cosa, ja des de molt xocotet. I any tras any ha sigut pintant, i fíjate, hasta avui. Que són un munt de temps, Has tingut algun mestre, alguna figura que destaques en este recorregut? Jo he tingut de mestre a un pintor que li diuen José Espert, d'Alginet, un gran pintor, molt desconegut i un gran pintor, una bona persona. Jo en que vinga la gent a veure-ho i ho disfrute, en això me conforme. Perquè és molt trist que damunt que ho penses no vinga ningú, dius, bueno, vale, però sí, que vinguen, i a més, és el meu poble. I a lo millor, pues, els agrada. La veritat és que avui, com bé has dit, comencem ja les festes patronals de Guadassuar, de Sant Vicent i la Divina Aurora. Per a nosaltres poder avui també omplir aquesta sala d'exposicions en un pintor reconegut, com bé has dit, de caràcter internacional i que damunt és del nostre poble, Felipe, doncs encara millor que millor pas començar aquesta Fira del Porral del 2025, aquest any 2025, i esperar que aquest any siga un any que ens ompli a tots i deixem arrere ja el que no devem de recordar. La veritat que jo crec que són unes festes que enguany, més que mai, crec que el poble de Guadassuar s'ho mereix, perquè ha sigut un any, com ja sabem, dur. Han tingut una dana que ens ha marcat molt i que crec que ens marcarà durant un temps, però crec que és temps ara de disfrutar, temps de seguir pensant i ajudant a la gent que li fa falta, no ens oblidem, però per això jo crec que està la institució, que té que estar pendent de les coses del poble, i el poble disfrutar d'aquests dies que se ho mereixen, se ho han guanyat, i em sembla que ens vindrà molt bé a tots. Si tenim suficient art en aquest cas, tant de pintura com d'altres artistes, com a per a tindre algo que siga no perenne, que tinguem una diria jo, sala d'exposicions fixa en Guadassuar, on se representen i on tinguin participació els artistes del poble. I bueno, és una idea que tenim en la ment i esperem a veure si algun dia pot arribar a fer-se realitat. Y aparte que es bonito de que Felipe tornés a casa, ara estava pensant de que van fer una col·lectiva i recorden els quadros d'ell que n'hi havia. Jo penso que Felipe sempre destaca. No estoy desmereciendo als altres, ni muchísimo menos, sino pensé que són tan distints que llamen molt l'atenció des de Felipe. Per a mi és un gran logro. Penseu que Felipe és un artista internacional. Ha exposat en Nueva York, Berlín, en tota Europa i en Estats Units també. Entonces pensé que tota la seva obra, part de la seva obra, portar-la al poble, és quasi com ficar Guadassuar en un punt internacional en el mapa cultural. Jo me pensé que la gent deu de conèixer l'obra de Felipe i que més veure una representació de la seva obra en totes les seues temàtiques així en Guadassuar. A veure, tenim una sensació complicada perquè estem preparant els actes amb molta il·lusió, estem dormint poc i estem treballant intensament per a que el poble de Guadassuar tingui les millors festes possibles després de tot el que ha passat. Així que tenim molta il·lusió perquè tot isca bé. La Dana ens ha furtat un mes perquè anava molt bé i va ser un cop molt dur el 29 d'octubre i els dies posteriors, perquè la prioritat va ser
ajudar primer les cases dels afectats, perquè hi ha molts festers afectats, després les famílies, després el poble i ajudar a repartir llet, aigua, vull dir, hem fet tot el que hem pogut per intentar que el poble tornarà a la normalitat el més pront possible. Guadassuar ha sigut una fira de les emblemàtiques en la Ribera, de fet ha sigut la fira en majúscules, i les últimes dècades s'ha perdut un poquet i s'ha anomenat, i jo m'agradaria que convidara la gent dels pobles, perquè quan mon pare me recorda que me deia que la gent del Xemesí venia a peu, d'Alcúdia, d'Alcira, venien tots a la fira de Guadassuar. Per tant, aquest esperit, ara que tenim encara cotxes i motos, convida la gent que vingui així a participar i a gaudir de la fira del poble. Encetem este apartat d'abans informatiu en què fem un repàs de les notícies més destacades de la setmana anterior i també les notícies d'última hora. Per això ens acompanya la nostra companya Júlia Costa. Benvinguda. Bon dia, Marta. Comencem parlant de la plataforma pel soterrament de les vies, no? d'Alfafar, Sedaví i Benetússer. Ho he dit bé perquè tu eres la que més controles del tema. Sí, vam tindre la setmana passada els dos representants d'aquesta associació i anem a veure què conta aquesta notícia. Aquesta notícia que posa l'accent en que aquesta associació aporta la causa fins al Parlament Europeu per aconseguir d'una vegada el soterrament de les vies que ja en el que portem d'any, no d'any, perquè en tots els anys anteriors ha hagut morts en el pas a nivell d'aquestes zones, però han portat la seva causa fins al Parlament Europeu per intentar trobar una solució a les morts que hi ha al pas a nivell de les vies. La plataforma pel soterrament de les vies en Alfafar, Sedaví i Benetússer porta la seva causa fins al Parlament Europeu. Els representants destaquen que avui dia la seva reivindicació recobra tot el seu sentit havent-li donat el temps la raó, ja que tots i cada un dels problemes que suposa l'existència del pas a nivell incomplixen els objectius de l'Agenda 2030. Ens basen concretament en l'objectiu número 3, Salut i Benestar, i en l'objectiu número 11, Ciutats i Comunitats Sostenibles. Són 703 les denúncies que s'han presentat a l'Ajuntament d'Alfafar per part de veïns amb problemes de salut mental relacionats amb la problemàtica del tren, recollides entre els habitants de les tres poblacions. Per la seva part, Adif ha presentat una proposta que integra el tren en el municipi amb espais verds, però sense abordar el soterrament de les vies ni els problemes que el seu pas genera als veïns. Malgrat les contínues demandes dels veïns, els tres ajuntaments valencians i la Generalitat, el Ministeri de Transports ha rebutjat soterrar el tram de 2,8 quilòmetres de vies. Davant l'abandó i el silenci, des de la plataforma assenyalen que només els queda recórrer al Parlament Europeu com a últim recurs perquè les seues peticions siguin escoltades. Després de més de 40 anys de risc i falta d'acció per part del govern, es considera que es vulneren les normes comunitàries de seguretat ferroviària i els drets fonamentals, com el dret a la vida. Des de la plataforma se sol·licita al Comitè de Peticions del Parlament Europeu que intervinga i declare la infracció del govern en relació amb el pas a nivell d'Alfafar, Benetússer i Sedaví. A més, es demana l'execució urgent del soterrament per a garantir la seguretat conforme als estàndards europeus. Abans m'havia detès quan estava dient este any, perquè este any va haver un accident, però no va ser precisament al pas a nivell, va ser prop. De tota manera, els accidents al pas a nivell que connecta aquestes tres localitats que estàvem dient són un problema que arrastra esta ubicació de les vies durant 4 dècades. I de fet, quasi 80 vides s'han perdut ja en aquestes últimes 4 dècades en este pas a nivell, pel que passen més de 160 trens i 1.400 vehicles al dia. Tenim més notícies recents en relació a
a esta petició que ha fet la plataforma, no, Júlia? Així és, Marta, han passat 10 mesos des que la plataforma pel soterrament de les vies d'Alfafar, Sedaví i Benetússer, aquests 3 municipis que alberguen i se passa a nivell, es va dirigir al defensor del poble. Ho va fer després de conèixer la proposta d'Adif d'eliminar el pas a nivell amb un accés ciclopedestre inferior, proposant l'eliminació de les vies, però no el que volia el col·lectiu. En el seu escrit, acceptant del defensor del poble, el col·lectiu va denunciar la greu situació també a l'entorn de les vies marcada per la contaminació acústica i l'inseguretat, també la falta d'accessibilitat en emergències, coses que ens van destacar en l'entrevista que vam realitzar la setmana passada amb aquests 2 representants. El defensor del poble va acceptar la consulta del passat 19 de març de 2024 i la va remetre a la Secretaria General de Transports Terrestres del Ministeri, però la resposta rebuda no satisfà al col·lectiu. En aquest sentit, també destacar que aquest accés subterrani per a ciclistes i vianants, des del col·lectiu el que diuen és justament després de la dana que hem vist... que està inundat, clar. Exactament. La perillositat de construir en zones inundables no creuen que siga tampoc la millor solució, és afegir un obstacle més. També en relació al que estàs comentant, els veïns critiquen la proposta, com tu dius, no estan satisfets perquè no resol els problemes de contaminació acústica, els problemes d'inseguretat amb 78 morts registrats fins a gener de 2025 i de falta d'accessibilitat en cas d'emergència, el que diem, si s'inunda este pas subterrani que passa. Adif defensa que el nou projecte millorarà la seguretat vial i que és compatible amb un possible soterrament futur. És a dir, que aquest projecte continua damunt la taula, però com tu dius, els veïns i veïnes que formen part de la plataforma han quedat decebuts perquè el defensor del poble s'ha limitat a transmetre la resposta d'Adif sense afegir valoracions pròpies. La plataforma ha presentat 703 denúncies contra Adif i rebutja les pantalles acústiques proposades perquè, segons els veïns i veïnes, aïllen el barri i agreugen la situació en comptes de posar solucions. I per tant, ara, com sempre diem, hem d'estar pendents perquè tot està en marxa. La proposta ha arribat al Parlament Europeu i hem d'esperar a veure què passa. Així és, esperarem l'actualitat d'aquesta notícia i veurem com se resol aquesta problemàtica que duen lluitant des de fa moltíssim de temps, de més de 40 anys, i esperem que per fi se li fiqui solució. Jo el que volia dir és que em recorda un poc aquesta situació, salvant les distàncies, a l'accident de metro que va haver en València el 2006, perquè també va ser una situació que arriba a portar-se a instàncies europees perquè així a territori nacional no trobaven solucions polítiques. Així és, la gravetat del problema també és un poquet igual al que està passant així, no en la mateixa mesura perquè va ser un accident molt greu que se'ls va passar en aquest moment, així van haver morts a poc, però són coses que preocupen, i és normal, als veïns i veïnes d'estos municipis i que volen ja ficar-li aquesta solució. Estarem pendents. Nosaltres continuem repassant les notícies de l'última setmana. Com ja els hem comentat en altres ocasions, els pescadors estan protestant, sobretot els pescadors de pesca d'arrastre, per la reducció de dies de faena en el mar, que es va arribar a aquest acord per part de la Unió Europea, i sabem que el ministre Luis Planas es va reunir amb les comunitats autònomes afectades i per tant anem a veure com va anar esta reunió. Luis Planas es reuneix amb les comunitats autònomes per a decidir mesures amb la finalitat d'adaptar la pesca d'arrossegament. Des de fa uns mesos els pescadors lluiten amb la problemàtica de la imposició de la Comissió Europea de retallar les jornades de pesca en el Mediterrani, una mesura a la que Espanya s'havia oposat des d'un principi i que havia passat de 220 dies de pesca a l'any en 2019 a 130 en 2023 i pel que es demanava una reducció més dràstica de 27 dies actuals. És per això que el ministre d'Agricultura, Pesca i Alimentació, Luis Planas, ha mantingut una reunió amb els consellers de les comunitats autònomes d'Andalusia, Múrcia, Comunitat Valenciana, Balears i Catalunya per anunciar les mesures amb l'objectiu d'assegurar la visibilitat del sector. El ministre també ha volgut destacar l'esforç que han fet a les comunitats autònomes com el govern d'Espanya per donar una resposta que permeta al sector pesquer tindre una voluntat de futur. Y lo primero que quiero subrayar es el resultado y el desarrollo positivo y constructivo de esta reunión. Quiero agradecer a todas las comunidades autónomas sin excepción y también, lógicamente, el Gobierno de España, en nombre del cual hablo, por la voluntad común
de salir adelante y de dar una respuesta que permita a nuestro sector pesquero y en particular a nuestro sector pesquero mediterráneo tener una visión, una voluntad de futuro. Estamos unidos en la defensa de nuestro sector pesquero y evidentemente de su futuro. Planes també ha afirmat que les mesures adoptades segueixen mantenint la rendibilitat d'armadors i pescadors de la mar i que no hi ha Mediterrani sense pescadors. Així doncs, Espanya defensarà la necessitat d'adaptar el pla plurianual del Mediterrani Occidental per aconseguir un marc de gestió més flexible que permeta prendre decisions més adequades per a la sostenibilitat tant biològica com social i econòmica i seguir mantenint els mateixos dies de pesca que en 2024. Anem a fer un repàs del que és el que està passant, no, en el sector de la pesca a la Comunitat Valenciana. Ens remuntem al 11 de desembre. No? L'11 de desembre nosaltres informàvem de quin era aquest acord al que s'havia arribat a la Unió Europea. No? Els ministres de pesca de la Unió Europea es reuniren i després de moltes hores de negociacions, perquè va ser un acord molt complicat, aconseguiren un acord sobre les oportunitats de pesca per a 2025 i l'acord final mantenia els dies actuals de faena per a la flota d'arrossegament, que és el que estàvem dient abans, però a canvi d'implantar condicions estrictes. Els vaixells han d'adoptar xarxes amb malles més grans per a protegir espècies en risc, s'han de reforçar les vedes i s'han de tancar les zones per preservar espècies com la gamba roja. Mesures que suposen una inversió considerable per als armadors i que el govern espanyol ha instat a compensar mitjançant mecanismes de suport financer. Una de les propostes inicials més controvertides de la Comissió Europea, el que estàvem dient, reduir els dies de faena, una dràstica reducció del 79% dels dies de faena per als vaixells d'arrossegament del Mediterrani, el que els limitaria només a 27 dies anuals i posaria això en perill de 7.000 llocs de treballs que crea aquesta pesca d'arrossegament. Com diem, es va acordar finalment que es mantenia la majoria del temps de faena que s'havia mantès en 2024 per al 2025, però si es complien aquestes condicions que suposarien un agreujament per al sector que ja pateix mermes econòmiques. Amb una flota de vora 600 vaixells al Mediterrani, cal destacar que Espanya és un dels països més afectats per aquestes decisions. I per tant, ahir sí que passem a la reunió que Lluís Planas ha tingut amb les comunitats autònomes afectades per aquesta mesura, perquè el que diem ara es manté una proporció més, com dir-ho, més adient de dies de faena, però els pescadors han d'adaptar els seus vaixells i això suposa una gran despesa econòmica. Per tant, Lluís Planas en aquesta reunió va llançar un missatge de tranquil·litat a la flota del Mediterrani i va assegurar que l'Estat finançarà aquest canvi de xarxes per a més de 560 vaixells per a que puguen mantenir l'activitat al 2025. El Ministeri subvencionarà la totalitat de la compra de 2 copos de 45 mil·límetres per a cada embarcació de pesqueria de costa i de 50 mil·límetres per a les de profunditat. També Planas va assenyalar en aquesta reunió el resultat positiu i constructiu de l'encontre amb les 5 comunitats autònomes i va destacar que hi ha voluntat comú, hi ha una voluntat comú per a defendre el sector pesquer espanyol i assegurar el seu futur. Així és. Per altra part, també destacar que el conseller de Pesca, Miguel Barrachina, veu absolutament injust el reglament europeu, però ha traslladat un missatge unànime d'esperança als pescadors del Mediterrani amb el desig que es revertisca la situació. Destaca que està al costat d'ells perquè han patit una enorme injustícia amb aquesta reducció i aquestes mesures que s'han pres i també va trobar la manera d'ajudar-los des d'aquesta unitat. També destacar, tu estàs aportant del punt de vista de Conselleria de la Generalitat Valenciana, també des d'un principi eixiren a dir que estaven completament en desacord amb aquesta reducció, amb aquestes mesures. En aquesta reunió amb els consellers de pesca de les 5 comunitats autònomes, que també va estar Barrachina present en aquesta reunió, Catalunya, Comunitat Valenciana, Múrcia, Andalusia i Illes Balears foren els 5 consellers presents en la reunió. Planas va anunciar que en el pròxim Consell de Ministres de Pesca de la Unió Europea,
que serà el 27 de gener, i per això volia subratllar-ho, es rellançarà, diria jo, el debat, perquè ja va haver molt de debat en el primer encontre, per iniciar la modificació del reglament sobre la pesca en el Mediterrani. I, per tant, data assenyalada, el 27 de gener, este nou Consell de Ministres de Pesca de la Unió Europea, en què veurem què passa. Què es resol en aquesta reunió. Nosaltres continuem parlant d'altres notícies, tornem al nostre territori, a la Comunitat Valenciana, perquè avança la recuperació de les línies de metro i Metro València continua recuperant tram de via. Anem a veure en esta ocasió què és el que s'ha recuperat. Ferrocarrils de la Generalitat Valenciana recuperarà el servici fins la parada de València Sud a partir del 15 de febrer. En la visita realitzada pel president de la Generalitat Valenciana, Carlos Mazón, a les obres de rehabilitació de la platja de les vies de la terminal, ha assenyalat que s'han invertit més de 30 milions d'euros i que 4 empreses especialitzades en contractes d'emergència estan treballant sense descans perquè les línies 1, 2 i 7 puguen aplegar fins a l'estació de València Sud en la primera quincena de febrer. Hoy, con más de 30 millones de euros, podemos anunciar que será definitivamente la primera quincena de febrero. Esperemos que el día 15, quizá unos días antes, esté ya plenamente operativa esta estación de Valencia Sud, que además tiene varias características. En primer lugar, estamos hablando de que la riada arrasó con más de 10 kilómetros de vías que fueron arrasados completamente, junto con sistemas de seguridad, junto con el propio centro de transformación, el centro de control, en el que estamos trabajando a marchas forzadas. Más de 30 millones de euros, 4 empresas especializadas que en contratos de emergencia están trabajando sin descanso. ¿Qué va a significar? Pues que las líneas 1, 2 y 7 van a poder llegar hasta aquí en la primera quincena de febrero. Les poblacions de Picanya i Paiporta rebran un millor servici amb la intermodalitat de l'autobús gràcies a la directa connexió. Per altra part, a la resta de poblacions el servici es manté com fins ara. Torrent comunicarà les llançadores de manera directa amb l'estació de Safranar i els usuaris de Picassent, Alginet, l'Alcúdia i Castelló mantindran la connexió directa amb l'estació de Patrais. La línia no es recuperarà al complet entre Sant Isidre i Castelló fins a juny degut a la gran afecció d'este trajecte de 50 quilòmetres. Si llançava la pregunta de què és el que s'ha recuperat ara, Metro València anuncia la reactivació del servei fins a l'estació de València Sud. Això serà durant la primera quincena de febrer. Per tant, una bona notícia, va avançant la recuperació dels trams de via de Metro València, que dona servei diàriament a moltíssimes persones. També es crearà un nou intercanviador metro-autobús que connectarà Paiporta i Picanya i s'habilitarà un aparcament gratuït. Això permetrà augmentar freqüències i millorar la mobilitat mentre avança la reconstrucció de la xarxa, que com ja sabem està arrasada per la dana del passat 29 d'octubre. La Generalitat ha invertit més de 54 milions en la rehabilitació de vies, instal·lacions ferroviàries i edificis auxiliars a València Sud. Actualment, el 80% de la xarxa de Metro València està operativa, amb previsió d'arribar al 90% en febrer i per al servei de tramvia al 100%. Una molt bona notícia. A més, anunciar transport públic gratuït, que també ens farem ressò d'esta notícia, durant tot el 2025 per a les persones afectades per la dana a través d'una targeta especial. Destacar que ara que han eixit noves ajudes per als vehicles, es registren 32.000 sol·licituds en 3 hores, només començar el termini el dia 16, per a les ajudes directes per a vehicles sinistrats, sense impostos ni burocràcia, que contrasten, segons la Generalitat Valenciana, amb les 2.000 rebudes pel govern central. Així és, Marta, vam veure imatges, les persones que som de les poblacions o vivim prop de les poblacions afectades com Paiporta i Picanya, vam veure les imatges de la destrossa que va fer la dana a les vies, a les estacions de metro d'aquestes localitats i, per tant, sabem que la recuperació no va ser tan ràpida com esperàvem i també s'ha necessitat també d'utilitzar el metro, una xarxa que connecta els poblats del sud de València amb qualsevol punt de València. Volem aquesta recuperació, encara que sabem que va ser difícil que siga ja d'allà, perquè coneguem l'estat i les imatges que vam veure d'aquestes estacions i esperem que a poc es vagi treballant perquè puguem reprendre aquesta forma de transportar-se, ja que el metro de València ha de destacar que té molt bones connexions
i esperem que prompte puguem utilitzar-lo, encara que sí que s'estan invertint i s'estan utilitzant altres maneres de transportar-se, com són els autobusos, però jo crec que les poblacions i sobretot les persones d'aquestes poblacions volen ja recuperar aquesta manera de transportar-se que és amb el metro. I nosaltres continuem parlant d'infraestructures, perquè també s'avança ja en la recuperació del pont de Carlet, que va quedar arrasat per la Dana. Anem a veure en quin punt es troben aquestes obres. La diputada provincial de Carreteres, Remei Macholari, acompanyada per l'alcaldessa de Carlet, Laura Sáez, ha visitat les obres d'emergència activades per la Diputació de València per a la reconstrucció del pont sobre el riu Magre en l'accés a Carlet. L'estructura va sofrir danys greus per la vinguda d'aigua provocada per la Dana del 29 d'octubre, la qual va afectar la seva estabilitat causant el col·lapse de diverses piles i les obertures que les mantenien. A més, el mur de contenció del marge dret també va cedir, provocant el despreniment d'una part del passeig. Remei Macholari ha anunciat que si tot avança segons el que es preveu, abans de final d'any el pont estarà completament reconstruït. Havia avui una reunió de tècnics per a veure com avançaven els treballs en este pont, que és el més gran que tenim en la xarxa de carreteres de la província, que també ha estat afectat per la Dana i és el de major pressupost. Per part seva, l'alcaldessa i diputada Laura Sáez ha agraït a la Diputació tota la feina que estan fent per prioritzar la reconstrucció d'aquest pont. Jo vull agrair la visita de la vicepresidenta de la Diputació de València i diputada de Carreteres, que des del mateix dia de la Dana no ha deixat de treballar junt al seu equip. El pont de Carlet ha sigut un dels afectats, que és de la Diputació de València, i vull agrair que des del primer moment començaren a treballar en seguida i no van a parar de treballar fins que el pont estigui en funcionament, i donar-li les gràcies a ella i a tot el seu equip per el treball que estan fent. La intervenció, amb un pressupost de 4,2 milions d'euros, millorarà la permeabilitat del pont per a facilitar el pas d'aigua en cas de pluja extrema. Aquestes obres asseguraran la seva integritat durant esdeveniments meteorològics adversos. El tram afectat del pont té una longitud de 45,50 metres i mantindrà la mateixa configuració de vorera i calçada. També es recuperarà el pas de serveis per a restaurar la funcionalitat original de l'estructura. A més, es reconstruirà el mur de l'estrep dret i es milloraran els llits del riu per a minimitzar possibles afeccions per l'aigua, garantint l'espai necessari per al seu pas. Ahir veiem en quin punt es troben les obres en el pont de Carlet. El que volíem era remuntar-nos un poc a només passar la Dana. El 4 de novembre ens fèiem ressò de la finalització dels treballs de connexió de la canonada per baix del pont del riu Magre per a poder subministrar aigua potable al polígon industrial. Un dels problemes de la destrucció del pont de Carlet era que quedava un poc incomunicat el poble amb el polígon industrial, que és principal pulmó econòmic de la localitat i de les localitats del voltant. El municipi aleshores en novembre treballava de valent per pal·liar les conseqüències de la Dana, que en el cas de Carlet afecta especialment, com diem, la zona del polígon, en coincidir el desbordament del Magre amb el pas d'un tornado, no oblidem, que va passar pel polígon industrial i va destrossar naus, vehicles i infraestructures. Restablir la connexió a la ciutat pel pont del riu Magre es va convertir en la prioritat, i és el que estàvem veient ara, la visita de Remei Macholari a Carlet per a veure en quin punt es troba l'estat del pont. La Diputació de València, com hem escoltat, avança en la reconstrucció del pont sobre el riu Magre, un accés molt important fins al polígon industrial, i si tot avança segons el previst, abans de final d'any el pont estarà completament reconstruït, segons la diputada de Carreteres Remei Macholari. Per tant, també estarem pendents d'esta obra. Per la seva banda, Laura Sáez, l'alcaldessa de Carlet, també diputada, ha agraït a la Diputació que hagi sigut una reconstrucció per a l'entitat, per a aquest ens provincial, la reconstrucció d'un pont que és vital per a la comunicació en Carlet. I ha volgut fer menció a tots els professionals que s'han implicat en aquesta intervenció des del minut 1. La intervenció compta amb un pressupost de 4,2 milions d'euros. El tram de pont afectat és d'uns 45 metres i mig i es mantindrà la mateixa definició de cera i de calçada. I per tant estarem pendents de com es repara tot el dany al pont de Carlet, que va ser molt gran.
Un dels altres temes tractats en aquesta visita, Marta, va ser el projecte d'ampliació de la rotonda del polígon de la ciutat del Carlet, el que indica aquesta rotonda, sobre la carretera CV 5240. En referència a aquesta intervenció, la diputada i vicepresidenta segona, Remé Macholari, ha precisat que una vegada redactat el projecte constructiu i sotmès a informació pública, es procedirà a la licitació d'aquestes obres. Nosaltres continuem parlant de les notícies de l'última setmana i en aquest cas passem a una notícia agrícola de la mà de l'Associació Valenciana d'Agricultors. Els resultats de l'últim Eurobaròmetre sobre agricultura i la PAC publicat per la Comissió Europea han generat fortes reaccions al sector agrari. Segons l'enquesta, un 81% dels europeus i un 92% dels espanyols recolzen les reivindicacions dels agricultors i ramaders. Abasaja advertís que aquestes dades qüestionen els principis democràtics de la Comissió i els Estats membres per aplicar polítiques contràries a l'opinió majoritària de productors i ciutadans. Un 88% dels europeus i un 93% dels espanyols exigeixen que les importacions agràries complisquen les normes medioambientals, laborals i de benestar animal de la Unió Europea. A més, 3 de cada 4 europeus denuncien que els acords comercials de la Unió Europea exposen els productors a competència deslleial de tercers països. El president d'Abasaja, Cristóbal Aguado, reclama que Brussel·les i Madrid actuen democràticament i rectifiquen les seues polítiques agràries. Si Europa continua per aquest camí equivocat, abandonarem més terres i dependrem d'aliments de fora, posant en risc la sobirania alimentària en un context d'inestabilitat política, ha conclòs. La Comissió Europea, per tant, ha publicat els resultats de l'últim Eurobaròmetre sobre agricultura i la PAC. És el que estàvem veient en aquesta notícia. Algunes conclusions d'aquest Eurobaròmetre. Segons l'enquesta, un 81% dels europeus i un 92% dels espanyols recolzen les reivindicacions dels agricultors. ABA, com estàvem veient, denuncia que aquestes dades qüestionen els principis democràtics de la Comissió per aplicar polítiques contràries a l'opinió majoritària dels europeus. Més d'un 85% dels enquestats exigeixen que les importacions agràries complisquen les normes fitosanitàries i laborals de la Unió Europea i denuncien que els acords comercials suposen competència deslleial per als productors europeus. I per últim, Cristóbal Aguado reclama que Brussel·les i Madrid rectifiquen les seues polítiques agràries perquè de continuar conforme s'està desenvolupant ara tot, els productors continuaran abandonant més terres i dependrem més d'aliments de fora, posant en risc la sobirania alimentària europea. Són les principals conclusions que podríem destacar de la lectura que fa Abasaja de l'Eurobaròmetre. Així és, i ara anem a parlar un poquet també de les notícies que han passat aquest cap de setmana. Obrim les notícies amb la tràgica notícia de la mort d'un treballador durant les tasques de neteja després de la Dana a Benetússer. Un home de 45 anys va perdre la vida el dissabte pel matí a Benetússer en esfondrar-se en l'escala d'un garatge mentre es retirava el iot i l'aigua, deixant també un altre operari ferit. No és la primera mort les neteges que s'estan fent, vull dir-te, ja les morts que van haver en la Dana i els desapareguts es sumen també les posteriors morts en aquestes tasques de neteja. El passat mes de novembre també va faltar un home mentre estava realitzant neteges a un dels col·legis municipals de Massanassa. Notícies que ens alerten de la preocupació i de l'estat de les finques, de moltes de les finques i moltes infraestructures com són els col·legis de l'estat que els ha deixat després de la Dana. Cosa que ens deixa preocupats i que tenim que anar en alerta també a l'hora de fer aquestes tasques. També destacar el temporal dels darrers dies que ha deixat un paisatge nevat a les muntanyes d'Alacant, el sud de València i el nord de Castelló, atraient a moltes famílies al turisme de neu d'aquest cap de setmana. Municipis com Fredes, Morella o Alcoi han registrat nevades significatives, amb acumulacions de més de 10 centímetres en altures superiors de 1.200 metres. També s'han registrat pluges de més de 100 litres per metres quadrats a diverses comarques, vents de fins 80 km per hora i onades de fins a 7 metres. També destacar que aquesta setmana podem estar més tranquil·les perquè pugen les temperatures i no anem a patir aquest fred que hem patit aquesta última setmana. Per altra part, també notícia des de la Generalitat, destacar que el president Carlos Mazón s'ha oferit a comparèixer al Senat en la comissió d'investigació sobre la seva gestió en la Dana d'octubre, impulsada pel PP i centrada en les actuacions del govern central. La comissió, que comença avui mateixa, també buscarà establir mesures de recuperació per a les zones afectades i de prevenció davant futurs temporals. El PP atribueix la responsabilitat principal al govern de Pedro Sánchez, mentre que el PSOE i els seus aliats apunten a la Generalitat amb propostes de comissions paral·leles del Congrés.
Altra notícia que també m'agradaria destacar és la vaga de tècnics d'emergències sanitàries, que dura ja 50 dies. Ha agreujat els problemes de mobilitat dels pacients de les zones afectades per la dana, sobretot de les zones afectades de la zona 0. Els sindicats denuncien la falta de negociació per part de la Conselleria i critiquen que s'estiguen utilitzant taxis sense dotació mèdica adequada per a aquelles persones que tinguen més problemes a transportar-se en aquest tipus de vehicles, que no són adaptats com puguen ser les ambulàncies, perjudicant greument els pacients. Mentrestant, la vaga continua sense data de resolució, amb serveis mínims que no cobreixen les necessitats dels malalts. També estarem atentes a com evoluciona aquest estat i a com evolucionen les vagues dels tècnics d'emergències sanitàries. Sí, últimament la sanitat copa també molts titulars i per tant seguirem fent-nos ressò. I ara toca que avances el teu pròxim programa. Pues sí, en el programa del dimecres tractarem d'assabentar-nos de la situació en la que es troben moltes empreses afectades per la dana gràcies a la presència, que comptarem amb la presència d'Andrés Martínez, coordinador del Departament d'Ocupació i Desenvolupament Comarcal des de la Mancomunitat Intermunicipal de l'Horta Sud, ja que ens centrarem en les empreses que s'ubiquen en aquesta comarca. Per altra part, també coneixerem què va passar o com se presentarà la Fira de Sant Sebastià de Silla gràcies a la seva regidora de festes, Trinidad Martínez. Sabrem les novetats o totes aquestes actualitzacions, ja que és una fira que celebra aquesta edició, la 24 edició, a la població de Silla. I per últim parlarem amb el regidor d'Educació de Beniparrell i la presidenta de l'AMPA, amb Jorge Trasobares i Elisabet García, sobre la situació en la que es troba el col·legi municipal, ja que actualment no s'estan donant allí les classes i estan tinguent que anar a altres centres educatius per l'estat que ha deixat la dana a aquest centre educatiu. Un programa molt interessant, per tant, convidem a tot el món, com no, a estar pendents del pròxim Entre Comarques. Moltes gràcies, Júlia, per haver-nos acompanyat en este avanç informatiu. Gràcies a tu, Marta. Els recordem que totes aquestes notícies i moltes altres les podrem trobar ampliades en l'informatiu de les 2, també en el de les 8. Ara els deixem amb una pausa publicitària. Continuem parlant de temes que afecten la Ribera. En aquest cas ens fem ressò d'una notícia que ens ha tingut a totes i a tots atents i atentes a la pantalla, els terratrèmols que s'han anat succeint, sobretot a la Ribera Alta, en un període de temps molt curt. Són 11 terratrèmols els que s'han produït a la Ribera Alta, la meitat és registrats a la Comunitat Valenciana en 30 dies. Per a parlar de terratrèmols, de què és un terratrèmol, per què es produeix, tenim amb nosaltres a tot un expert, Sergio Molina, doctor en Ingeniería Sísmica y Sismología. Bienvenido, Sergio, al programa. Buen día. ¿Me oyes? Sí, Sergio, te oímos. Bienvenido al programa. Bien, gracias, Marta. Estábamos diciendo que aquí en la Ribera Alta se han concentrado todo un continuo de pequeños movimientos sísmicos. Sí. 11 en total de los 21, si no me equivoco, que hubo en la Comunidad Valenciana en 30 días. Y claro, copó muchos titulares porque la gente no sabía por qué estaba habiendo tantos terremotos seguidos en nuestra zona, ¿no? Sí. Me gustaría empezar hablando de qué es un terremoto, Sergio. Bueno, podemos un poco ligarlo todo en el sentido de que, bueno, sabemos que vivimos en un planeta dinámico, donde la corteza está dividida en pequeñas placas tectónicas que se van moviendo una con respecto a otras. Entonces, claro, en el momento en que ese movimiento se ve atascado y las placas sufren alguna deformación, pues al final cuando se liberan se produce un terremoto. Es decir, toda esa energía que se ha ido acumulando al deformarse la corteza, pues acaba liberándose en forma de un terremoto y en forma de ondas sísmicas. Y lo que ha causado, lo que ha sucedido recientemente aquí en la Ribera Alta, pues es una manifestación de esa dinámica. Hubo un terremoto de mayor tamaño que tenía una magnitud 3,2, creo que fue. A partir de ese terremoto pues se han ido sucediendo pequeños terremotos asociados a la misma zona
mientras las placas y las fallas que estaban asociadas a ese movimiento pues han llegado a su posición de equilibrio. Pero es un poco la dinámica normal de nuestra comunidad. Lo que pasa es que muchas veces, como no vivimos en países como Estados Unidos o Japón, donde suele haber tantos terremotos, pues la gente se olvida un poco más o menos de que aquí tenemos terremotos. Pero vamos, no es nada anormal lo que estamos sufriendo. Sergio, yo pensaba que era anormal y por eso a mí me llamaba la atención. Luego leyendo vi que, según la prensa, estos terremotos, los pequeños terremotos, son frecuentes en la Comunidad Valenciana porque gran parte de nuestro territorio se encuentra dentro de la zona de mayor riesgo sísmico de la península ibérica. Claro. Bueno, yo normalmente suelo decir que más de mayor riesgo sísmico estamos en una de las zonas de mayor peligrosidad sísmica, en el sentido de que como los terremotos son un fenómeno físico asociado a este movimiento entre placas, pues las zonas donde se producen están muy bien cartografiadas porque conocemos más o menos las diferentes fallas que producen los terremotos y las diferentes zonas activas. Entonces sabemos que la actividad sísmica en esta zona, dentro de lo que es la actividad sísmica de la península ibérica, que no es muy grande comparada con Italia o con Japón o con Estados Unidos, pero la actividad sísmica de esta zona es mayor que la que podría haber, por ejemplo, en el centro de la península ibérica. Por eso se suele decir que estamos en una zona de alta peligrosidad sísmica relativa a nuestra península y, evidentemente, en aquellas poblaciones donde las viviendas además puedan tener una mayor vulnerabilidad, como el riesgo es un poco la combinación de mayor peligrosidad y mayor vulnerabilidad, puede dar lugar a un mayor riesgo sísmico. Pero el hecho de que haya una alta peligrosidad sísmica no tiene por qué implicar directamente un mayor riesgo sísmico. En este punto tendría que preguntarte, ¿qué es esto del riesgo sísmico o de la peligrosidad sísmica? Claro, tú piensas que puesto que los terremotos no se pueden predecir, ahora mismo no existe ninguna manera de predecir terremotos, la ciencia ha avanzado en la parte de minimización de los daños si ocurre un terremoto. Entonces, esa minimización de daños tiene como, por así decirlo, dos vertientes. Construir adecuadamente los edificios para que cuando ocurra lo que se suele llamar el terremoto más probable, sufra daños pero no colapse para que no cause daños a las personas. Entonces, ese diseño del edificio es lo que se llama la parte de peligrosidad sísmica, donde al ingeniero o al arquitecto se le da una aceleración para que diseñe el edificio para esa aceleración que va a causar el terremoto. Y, por otra parte, se ha dicho, bueno, pues en el momento en que ocurra el terremoto, necesitamos saber cuál va a ser la fotografía de daños que vamos a tener en nuestro municipio. Entonces, teniendo en cuenta la aceleración y teniendo en cuenta los tipos de edificios que hay en nuestros municipios, calculamos lo que se llaman los escenarios de daño, y eso es el riesgo sísmico. Y ahí podríamos ver, y vuelve a repetirse un terremoto histórico como el de Torrevieja, por ejemplo, qué daños va a haber en el municipio, qué daños va a haber a la población, qué pérdidas económicas puede eso implicar, para de esa manera prepararse para el día que vaya a ocurrir. En este sentido, Sergio, si estamos diciendo que estos terremotos de pequeña magnitud en nuestra zona no son tan inusuales, ¿cómo se estructura la prevención en territorio español? Claro, ahí hemos dado un buen paso positivo en los últimos 10 años, diría yo, porque desde que ocurrió el terremoto de Lorca, Protección Civil y la Agencia Valenciana de Seguridad frente a las emergencias aquí en la Comunidad Valenciana, pues primero se desarrolló lo que era el Plan Regional frente al riesgo sísmico en la Comunidad Valenciana. Ese plan estableció qué municipios deberían tener de forma obligatoria un plan de actuación municipal frente al riesgo sísmico. Y yo diría que prácticamente cuando finalizó la pandemia, la Generalitat en ese momento pues empezó a sacar
ayudas a los municipios para que con esas ayudas, esas subvenciones, los municipios un poco se pusieran las pilas a la hora de desarrollar su plan de actuación municipal frente a las emergencias. Y entonces, desde ese momento hasta ahora, pues se ha avanzado un montón. Yo diría que con fechas del año pasado, que es lo último que tengo así, creo que el 60% de los municipios donde era obligatorio ya lo tienen realizado y aprobado, y del 40% restante yo sé que la mitad ya lo tiene desarrollado a espera de aprobarlo, y yo espero que la otra mitad, pues entre este año y como muy tarde el año que viene, lo tengan también ya elaborado. ¿Cuándo se activan estos planes, Sergio? O sea, ¿cómo funciona cuando hay un pequeño terremoto? Yo no sé si en todos los casos se activa algún tipo de plan, depende de la magnitud. Sí, bueno, esto es entre comillas, es algo parecido a cualquier plan de emergencia, ya sea incendio, ya sea inundación. La única diferencia es que, por ejemplo, todos sabemos que en los planes de inundación es posible predecir cómo va a ser la tormenta, y por eso AEMET lanza las alertas rojas, y con las alertas rojas los municipios y las comunidades autónomas empiezan a manejar la emergencia y a evitar que la gente salga a la calle o se corten las clases y tal. Claro, en terremotos actualmente no tenemos la preemergencia, es decir, no podemos avisar a la gente de cuándo va a ocurrir un terremoto. Pero lo que sí que hacemos es que ese plan de emergencia pues contenga un análisis de riesgo donde cuando ocurre un terremoto, el municipio inmediatamente puede tener una idea de en qué distritos o en qué barrios puede tener más daño, y cuando se reúna los equipos de primera intervención, liderados por el CECOPI, etcétera, sean capaces de derivar a bomberos, a protección civil, siempre a las zonas donde pueda haber más daños. Es decir, para facilitar un poco la operatividad y la gestión de la propia emergencia, minimizando así los daños. Sergio, te hemos presentado como doctor en Ingeniería Sísmica y Sismología. Tú das clases en la Universidad de Alicante, formas parte de grupos de investigación, ¿no? Sí. Explícanos un poco cuál es tu profesión, por una parte, y también en qué punto está la investigación con respecto a los terremotos. Sí, a ver, fundamentalmente yo llegué aquí a la Universidad de Alicante en el año 98, terminando mi trabajo en peligrosidad sísmica en el sur y sureste de la península. Y desde ese momento hemos estado trabajando un poco aquí con el grupo de investigación en mejorar la investigación que tenemos de peligrosidad sísmica y de riesgo sísmico. Hemos tenido, entre comillas, bastante suerte porque hemos encontrado municipios como puede ser el de Alcoy o el de Orihuela, que están muy involucrados con nosotros y siempre han estado ayudándonos en nuestra investigación. Y actualmente, por ejemplo, estamos desarrollando un plan de investigación en el municipio de Orihuela, tratando un poco de ver cómo podemos pronosticar no el hecho de que va a ocurrir un terremoto, sino establecer una especie de alertas que puedan servir un poco para saber que la probabilidad de que ocurran terremotos importantes está aumentando en la zona, prepararse como una especie de preemergencia, igual que AEMET hace cuando dice que hay una mayor probabilidad de lluvia. Eso es una línea de investigación que estamos desarrollando en Orihuela. Y al mismo tiempo estamos instalando, junto con la red sísmica de la Comunidad Valenciana, sensores en todo el municipio para que cuando ocurra el terremoto seamos capaces de, en tiempo real, dar una fotografía mucho más realista al municipio de cuáles son las zonas donde el suelo se ha movido con mayor aceleración y donde hay más daños, de manera que así sea posible dirigir mucho mejor a los equipos de primera intervención. Entonces tengo que decir que, por ejemplo, aquí el Ayuntamiento de Orihuela se ha volcado con nosotros, nos está ayudando en seleccionar colegios y edificios públicos donde estamos poniendo los sensores, y esperamos que a final de año llevemos ahí un poco
la presentación de todos los resultados que hemos obtenido en el proyecto. Explícanos qué es esto de la red sísmica, porque me comentaste que vuestro grupo de investigación está dentro de la red sísmica. Claro. ¿En qué consiste? Bueno, la red sísmica inició como un pequeño proyecto de investigación en la Universidad de Alicante casi cuando yo llegué aquí. Y ahora en los últimos años hubo un compromiso por parte de la Generalitat, de las diferentes diputaciones de la Comunidad Valenciana, del Instituto Cartográfico Valenciano y la Agencia de Seguridad y Respuesta a las Emergencias. Y entonces estamos pasando de una red de investigación a lo que se suele llamar a una red regional de detección de terremotos. Entonces, eso nos está permitiendo, gracias a la financiación que nos está aportando Generalitat, poner más estaciones para detectar terremotos y de esa forma ser capaz de detectar terremotos de tamaño más pequeñito. Y también esa es la razón por la cual ahora nuestras bases de datos reflejan mucha más sismicidad, porque tenemos más estaciones y podemos detectar terremotos más pequeñitos. ¿De qué otros episodios destacados podríamos hablar en nuestro territorio? A ver, aquí podríamos decir que los terremotos más significativos que ocurrieron en el pasado fueron los de Tabernes de 1396 o la serie sísmica de Alcoy, que fue en el año 1620. En Estubeny también tuvimos un terremoto en 1748. Y todos esos terremotos son terremotos históricos que en su momento causaron bastante daño. También hay que pensar que en ese momento las construcciones no son las que tenemos ahora, es decir, que esperamos que cuando vuelvan a ocurrir terremotos de este tipo, que volverán a ocurrir porque, como ya te he dicho, es un fenómeno periódico, pues estemos mejor preparados que en esa época y, por tanto, los daños sean menores. Yo estaba revisando datos, ¿no?, de los pequeños terremotos que hubo en la zona. Como bien dices, hace poco hubo uno de 3,2 en Cocentaina, que ha sido el más fuerte de los últimos registrados en la comunidad. Pero es que, por ejemplo, municipios como Sumacárcer acumuló 5 de los 11 terremotos que hubo en la Ribera Alta en 30 días. Claro. Pequeños terremotos. Y luego también otros pueblos como Gabarda, Antella, Benimuslem tuvo uno muy, muy pequeñito. Sí. Y de los 21 terremotos en 30 días, solo uno tuvo lugar en la provincia de Castellón, 8 en Alicante y 12 en la de Valencia. Claro. Como decimos, 11 en la Ribera Alta. No sé, en la Comunidad Valenciana, no sé si de la Comunidad Valenciana tienes algún dato al respecto de qué provincia suele sufrir más el efecto de los terremotos. Eso es muy, muy claro porque todo el contacto de placas y casi todas las fallas activas están en el sur de la provincia de Alicante. Entonces, si viéramos un mapa de sismicidad o incluso un mapa de peligrosidad sísmica, veríamos que el mayor número de terremotos siempre ocurre en el sur de la provincia de Alicante y conforme nos vamos desplazando hacia el norte, hay sismicidad, pero cada vez hay sismicidad con menos frecuencia. Entonces, en los mapas que hemos hablado antes, que sirven para construir los edificios ante terremotos, que son los mapas de peligrosidad sísmica, veríamos colores rojos muy intensos en el sur de la provincia de Alicante, que van disminuyendo conforme nos movemos hacia la provincia de Valencia o hacia la provincia de Castellón. Ahora que has hablado de los mapas de peligrosidad sísmica, y es una pregunta ya a nivel personal, me recuerda un poco aquí en nuestra provincia, que hemos sufrido ahora los efectos de esta devastadora dana. Había planes también de inundabilidad. En el caso del riesgo sísmico, ¿se cumple con estos planes? Entiendo que hay determinadas zonas donde no se debería construir. No sé cuál es el grado de cumplimiento de estos planes. La normativa sismoresistente sí que es muy detallada en ese aspecto y cuando se hacen las construcciones para una determinada normativa sismoresistente, como está avisada por los colegios y tal, yo estoy totalmente convencido que se siguen las recomendaciones de construcción sismoresistente. Otra cuestión, y de eso deberíamos aprender con lo que hemos visto en la Dana, es que igual que los planes de emergencia frente a inundación estaban redactados, yo diría que en prácticamente casi todos los municipios, igual que ahora se están redactando los planes de riesgo sísmico,
La situación está en que cuando nosotros los técnicos redactamos esos planes y son aprobados por los ayuntamientos y por las comunidades autónomas, no deben ser papeles que se queden en un cajón, sino que deben implicarse los responsables de la aplicación de ese plan y cada uno tener claro cuál va a ser su papel cuando ocurre la emergencia. Es decir, lo que no puede ocurrir es lo que ha ocurrido con las inundaciones, que existiendo el plan de inundación, tanto el CECOPI formado por la comunidad autónoma no supiera cómo gestionar esa emergencia. Y eso fundamentalmente porque las personas responsables no habían leído el documento o no habían actualizado la información que tenían que actualizar ahí, y esperamos que eso sirva un poco de elemento motivador para que con los planes de emergencia de riesgo sísmico no ocurra lo mismo. Es decir, hay que hacer simulacros, hay que formar a la gente, hay que leerse los planes y tener cada uno claro lo que tiene que hacer, cuándo lo tiene que hacer y cómo lo tiene que hacer, porque todo eso está perfectamente detallado en esos planes. Yo he hecho planes de emergencia de riesgo sísmico y está todo, pero ya te digo, detallado al milímetro, con nombres y apellidos de cada uno lo que tiene que hacer y cómo lo que tiene que hacer. Pero claro, tienes que habértelo leído y saber lo que tienes que hacer. Esta conversación, ¿no? y la idea de esta entrevista surge precisamente por lo que decíamos, porque aquí estos 11 terremotos se dieron de manera muy seguida y es lo que llamó la atención. Y en este sentido, quería preguntarte, no sé si habéis notado cambios en la frecuencia con la que se dan estos episodios en los últimos años. No realmente, y tengo que decirte que en ese sentido, esa es la línea de investigación en la que estamos trabajando, porque yo recuerdo que hace una década, normalmente cuando los periodistas nos preguntaban sobre este tipo de sismicidad, se tendía a decir que era bueno que ocurriera terremotos pequeños porque eso liberaba la energía e impedía que hubiera terremotos grandes. Pero lo que los científicos nos hemos dado cuenta en estos últimos años es que eso realmente no es así. Es decir, la forma en la que se deforma la corteza, se rompe, luego vuelve a cargarse, no es tan sencilla como que se carga, se descarga, se carga, se descarga, sino que el proceso es tan complicado que muchas veces el hecho de que haya más terremotos puede significar que no va a haber ninguno más porque se ha descargado, puede significar que en una zona próxima se están cargando los esfuerzos y puede haber uno mayor. Entonces, hay un montón de variables que son los que estamos analizando ahora y, como te he dicho, no en el sentido de decir va a ocurrir un terremoto, sino en el sentido de en el futuro que podamos decirle a un municipio, oye, la probabilidad de que en el próximo mes haya terremotos de mayor magnitud a 4.0 o 4.5, que es un poco donde ya empieza a haber daños, ha pasado de un 10% a un 50%. No te vamos a asegurar de que va a haber un terremoto, pero puedes activar la preemergencia. Saca el plan de emergencia, que cada equipo sepa lo que tiene que hacer, comprueba que tienes el directorio actualizado, comprueba que tiene todas las cosas preparadas por si ocurre el terremoto. Y de cara a la población, que es la que nos está viendo, algunos consejos básicos. Estamos hablando ahora de terremotos de magnitud muy pequeña, pero tú decías, a partir de 4, 4,5 empieza a haber daños. ¿Cómo nos deberíamos comportar como sociedad? Bueno, yo creo que esa también es la parte importante de los planes de emergencia, porque la implantación de estos planes siempre lleva consigo una parte de formación e información a la sociedad. Entonces, una cosa muy importante es, igual que sabemos lo que hacer cuando ocurre un incendio, porque se han hecho simulacros, pues hay un poco que tratar de informar a la población de cómo comportarse cuando ocurre un terremoto. Intentar conservar la calma, no salir atropelladamente de un edificio hasta que no termine el terremoto, porque muchas veces a lo mejor intentar salir todos atropelladamente puede causar mucho más daño que el propio terremoto. Entonces, es importante leer sobre el fenómeno, entenderlo, conocer, por así decirlo, las cuestiones más básicas y en países donde hay terremotos continuamente, la gente se sabe comportar muy bien y tiene muy claramente establecido lo que tiene que hacer y por eso suele haber pocas pérdidas humanas. Aquí tenemos un poco que trabajar también en ese sentido, porque claro, el problema aquí es que nuestros terremotos son cada mucho tiempo. Entonces no es tan fácil que la gente recuerde que ha habido un terremoto como en Italia o en Estados Unidos.
Sergio, como estamos llegando al final de la entrevista, no sé si hay algún tema que se nos haya quedado en el tintero. Bueno, yo creo que más o menos hemos comentado un poco la importancia de todo. Yo creo que como decía, como población debemos de ser un poco proactivos también en leer sobre lo que es un terremoto, en los colegios intentar de insistirle al profesorado que haga simulacros también de terremotos, no solo los simulacros de incendio. En nuestros ayuntamientos solicitarles que den charlas sobre los terremotos. Normalmente nosotros desde la universidad, siempre que cualquier ayuntamiento nos pide que vayamos a dar una charla, vamos sin ningún tipo de problema. Es decir, yo creo que lo que nos falta un poco aún todavía es que cojamos esa dinámica de saber que vivimos en una zona sísmica y de que tenemos que prepararnos porque ocurrirá. Eso no hay lugar a duda. Muchísimas gracias, Sergio, por habernos acompañado. Es todo un placer estar con un experto en esta materia que para el público general es difícil de entender. Muchas gracias a vosotros por contar con la universidad. Gràcies. Hasta luego. Adiós. Nosaltres continuem repassant altres temes, fem ara un canvi radical de tema i parlem dels efectes de la dana, en aquest cas, en un sector com el de l'artesania. Sabem que algunes localitats de l'Horta Sud van perdre també gran part d'un dels valors més importants que tenien en relació a l'artesania, com pot ser Aldaia amb el Museu del Palmito, que es va veure greument danyat. Abans de passar amb el reportatge, m'agradaria destacar que l'arribada va afectar en este museu vora 80 palmitos, així com caladores manuals de fusta que experimentaren inflor a causa de l'exposició prolongada a la humitat. Per a dur a terme les primeres labors de secatge i recuperació, estos palmitos es traslladaren al taller de Blai Villa i nosaltres tinguérem l'oportunitat d'estar en este taller just abans de la dana i ara anem a veure com treballaven al taller de Blai Villa aquesta artesania del palmito. Este taller hace ya 3 generaciones que se inició con nuestro abuelo, luego pasó a manos de nuestro padre, pero se dedicaban a hacer abanico tradicional, el abanico que se ha hecho aquí siempre artesanalmente. Pero fue mi padre el que en uno de tantos viajes que hacía a París aprendió las técnicas del varillaje de nácar, con lo cual nos las transmitió y fundó el primer taller de abanicos de nácar de España. Hasta entonces no se habían hecho varillajes de nácar. Esa es nuestra especialidad, seguimos con ella y en estos momentos somos los únicos que en Europa que hacemos abanicos de nácar. Es una característica precisamente en este taller de trabajar todos los oficios del abanico. Tú sabes que los abanicos están compuestos de distintos oficios. Está el ebanista, que es el que construye el varillaje, luego pasa por manos de los que lo adornan, el calador, el adornador, el pintor, la enteladora. Bueno, pues en este taller creo que también es el único que se hacen todos los procesos del abanico. Entonces trabajamos desde la primera materia, la materia prima, que en el caso del nácar son las conchas de nácar. Estas las vamos a país de origen a por ellas, compramos tanto en Australia, en Filipinas, en Tahití, en México, en Singapur, recogemos las conchas de nácar y nos las traemos para acá para trabajar. Llevan un proceso muy meticuloso, puesto que es un material muy duro y muy frágil. Esa dureza al mismo tiempo da esa fragilidad. La ventaja que es tan duro que el acabado es una maravilla, porque llega a parecer el cristal, ¿no? Aquí tienes muestras de lo que son trabajos nuestros y de unos colores que es una maravilla, porque el mismo material en sí ya es la obra artística que nos ofrece la naturaleza. El primer paso que hacemos, aparte de una buena selección de las conchas, dependiendo del tipo de trabajo que tengamos que hacer, es el de troceado. Tenemos que trocear las conchas.
Esto se hace con circulares y con mucha delicadeza, aparte también con agua, puesto que se calientan mucho las herramientas y hay que estar enfriándolas constantemente. También con mucho polvo, entonces tenemos que tener buena aspiración, buenas mascarillas para que no provoque ninguna enfermedad, ¿no? Este polvo, porque no llega a ser polvo, es cristal realmente, porque son las placas de carbonato cálcico que forman el polímero natural, biológico, que es el nácar, ¿no? Que compone el nácar. Es el troceado. Una vez ya está troceado, lo que pasamos es a desgastar tanto por delante como por detrás, puesto que las conchas son curvadas, desgastar y sacar trozos, pequeños trozos, que luego debemos de ir ensamblando unos con otros, con unas técnicas de ensamblado muy especiales, muy meticulosas, y que son precisamente eso es el alma, el intrínculis del varillaje de nácar. Lijados, pulidos, con toda la paciencia del mundo, hasta que conseguimos ya la estructura que es el varillaje. Una vez ya lo tenemos, pasamos al diseño de lo que va a ser el adorno y el calado, que son los agujeros que hacemos en las varillas para que pase la luz, por eso se llama calados de luz, y el tallado. El tallado también se hace tanto con gubillas de mano como buriles eléctricos, y hoy en día incluso con pequeñas herramientas, en fin, que han evolucionado, ¿no? Usamos el diamante, la vidia, cosa que nuestros ancestros no tenían. Estamos especializados en la restauración de abanicos antiguos. Eso es lo que más nos ha alimentado en cuanto a nuestros conocimientos, puesto que cada vez que restauramos un abanico, desde el siglo XV hasta el actual, tenemos que imitar los estilos, los trabajos, las herramientas y los materiales que se empleaban, ¿no? Tenemos que usarlos de la misma manera que se usaron entonces. Entonces yo siempre digo que nuestros maestros son realmente todos los antiguos artesanos que trabajaron los mejores abanicos de Europa, que ahora cuando llegan a nuestras manos, pues nosotros los podemos estudiar y ver qué técnicas se empleaban, qué herramientas. Seguimos usando los mismos materiales, las mismas técnicas, las mismas herramientas que se usaba hace 300 o 400 años. Mayormente, bueno, por parte de la restauración son museos, coleccionistas. Hemos trabajado para los mejores museos y las mejores colecciones de abanicos y seguimos en ello, de abanicos antiguos. Eso en cuanto a los antiguos, y en cuanto a los nuevos, también va destinado a museos, colecciones particulares. Hay muy pocos comercios que hoy en día vendan nuestros abanicos. Tenemos uno en Madrid, que es en la misma Puerta del Sol, Casa de Diego, que son como familia nuestra, y en Sevilla también, en la calle Sierpes, tenemos algún cliente que desde hace ya muchos años nos compran estos abanicos, que está claro son muy caros, muy costosos, ¿no? Pero tienen una clientela muy selecta. Antes aún vendíamos en Bruselas, en París, pero hemos limitado, hemos acotado mucho, puesto que la producción es muy pequeña en estos momentos. El oficio, pues lo que me permite de creatividad. A mí no me piden un abanico en concreto. Yo creo abanicos y bueno, les gusta, me lo compran y ya está, ¿no? Soy totalmente libre, somos totalmente libres en la creación. Nosaltres continuem parlant ara d'efemèrides. Començàvem amb un 50 aniversari i ara parlem de quin dia és avui. Avui, 20 de gener de 2025, és Blue Monday. Potser alguns de vostès saben què significa, potser alguns no hagin escoltat mai parlar. Jo em vaig assabentar del Blue Monday a través d'una obra de teatre, i és que resulta que generalment el tercer dilluns de cada gener és considerat el dia més trist de l'any. Anem a parlar de per què és considerat així, i per això tenim amb nosaltres la presència d'un psicòleg, Daniel Santiago, director de la clínica Alcenitasia Alcira. Daniel, bienvenido y muchas gracias por acompañarnos. Muchas gracias a ti por
estar aquí. Estábamos diciendo, vamos a hablar de dónde nace, porque sí que me gustaría incidir en que el Blue Monday nace de una campaña publicitaria. Para no equivocarme, voy a leer esto que me preparé. El Blue Monday, como digo, designa el día más triste del año, nace de una campaña de Sky Travel, ¿no? Una agencia de viajes que el año anterior, en enero, había tenido una caída de sus ventas y dice, bueno, vamos a ver cómo podemos remontar, ¿no? Claro. Y sí que se basan en una fórmula de un psicólogo, Cliff Arnold, que luego con el tiempo se ha ido también desvinculando un poco de su propia fórmula, y la universidad que lo respaldaba, de Cardiff, también se postuló un poco en contra, diciendo, bueno, no es una fórmula muy científica, pero sí que esta fórmula se basaba en algunos elementos que la gente resonaban en la gente, ¿no? Y por eso tuvo éxito la campaña, porque hablaba de algunos elementos como digamos, la depresión después de las fiestas de Navidad, la motivación, cómo fluía después de las fiestas, los cambios de temperatura, y hacía una fórmula con todo esto para determinar cuál era el día más triste del año. Y por eso hemos querido hablar contigo, Daniel. Es cierto, pese a que la fórmula puede que no sea muy matemática, muy científica, que enero es un mes complicado emocionalmente. Exactamente. Bueno, como estaba recalcando, el Blue Monday como tal no tiene grandes pruebas científicas o métodos que lo avalen, pero sí que es interesante reflexionar un poco sobre el concepto en sí del Blue Monday. Se refiere al tercer lunes de enero, y sí que en este caso el psicólogo Cliff Arnold lo que nos dice es que hay una serie de factores que pueden estar influyendo en que mucha gente se sienta identificada con estos síntomas. Y algunos de esos factores, que él habla del clima, como has comentado, también habla de las deudas contraídas, bueno, una serie de conceptos que engloba. Mucha gente se siente identificada también por lo que a mí me gusta hablar de resaca emocional, que es otro concepto que también últimamente se escucha y se habla sobre ello. La resaca emocional lo que nos dice es que cuando hemos vivido emociones muy intensas, luego se genera una serie de emociones contrarias. Para entenderlo, a mí me gusta hablar sobre, por ejemplo, hacer un símil con lo que nos ocurre cuando hacemos deporte muy intenso, ¿no? Hacemos un deporte muy intenso o nos hacemos una ruta de senderismo muy larga. Cuando llegamos a casa, lo primero que nos entran ganas es de ducharnos, ¿verdad? Y quedarnos en el sofá, descansando, reposando y recuperándonos. Aquí, ¿qué es lo que ocurre? No seguimos activos. En nuestro cuerpo lo que se nos genera es una sensación contraria a cómo nos encontrábamos justo antes. Bueno, pues con las emociones a veces ocurre algo parecido. Venimos de reuniones, de fiestas con amigos, de pasarlo muy bien, tener unas emociones muy intensas, y luego precisamente lo que ocurre cuando volvemos a la rutina es ese contraste que lo que genera son emociones muchas veces diferentes, por ejemplo, más desgana, más apatía, notarnos con más falta de energía, y eso es lo que yo considero que es la base de la resaca emocional. Son emociones contrarias que lo que nos ayudan en parte también es a regular nuestro cuerpo, igual que ocurre cuando estamos descansando de un ejercicio intenso, se está regulando nuestro cuerpo. En este caso hablamos de resaca emocional. Otro término que iría de la mano, ¿no?, del que tú me hablabas fuera de cámara, es la depresión estacional. Y yo hablaba de que alguno de los elementos de esta fórmula era precisamente estos sentimientos de tristeza, ¿no? Y de frustración, de fatiga después del año nuevo. Sí, exactamente. A ver, aquí Cliff Arnold lo que pone sobre la mesa son factores que realmente afectan a las personas, como es, por ejemplo, ese cambio de estación, que haya menos horas de sol, todo eso influye en las personas. Se ha demostrado que sí que se liberan menos serotonina, que es la hormona del bienestar, de lo que se conoce como la hormona de la felicidad. Y esa menor liberación de esa hormona lo que produce en nosotros es ese estado más de apatía. Entonces, sí que, aunque no sea un concepto, como digo, súper científico, sí que influyen ciertos factores de los que él habla. También los cambios de rutina, entiendo que nos trastocan al empezar el año. Claro, venimos de una rutina completamente distinta, con muchos eventos donde de pronto pues vamos de golpe a otra rutina que ya está más enfocada a las responsabilidades, a las obligaciones, y entonces claro, es un contraste muy muy grande en poquito tiempo.
No sé si también, aparte de todas estas características que estamos debatiendo, ¿no? Pensaba yo ahora, hablando del cambiar a enero, ¿no? El cambiar de año, también hay otro elemento, aparte de los que se contemplaban en la fórmula, ¿no? Posibles deudas, cambio de temperatura, cambio de ánimo porque se acaban las fiestas y empieza la rutina. Puede que nos presionemos también mucho en enero porque empezamos un nuevo año y tenemos que cumplir, ¿no? Todos nuestros propósitos. Claro, aquí me gusta a mí hablar de logros realistamente alcanzables. ¿Qué pasa? Que venimos pensando en muchos propósitos que queremos iniciar cuando empiece el año y claro, yo creo que a todos nos ha pasado que empieza enero y queremos hacer deporte, comer súper bien, todo fit, adelgazar, hacer pilates y tener mucho tiempo para nosotros. Claro, yo veo que llegamos con demasiadas expectativas a lo que es el inicio de año y además no tenemos en cuenta precisamente que ese contraste de volver a la rutina diaria, que pues más exigente, nos va a hacer que tengamos más estrés. Si nos sobrecargamos con todos estos propósitos, una de las cosas que a veces ocurre es que al no llegar a estas expectativas que nos habíamos generado, nos sentimos más frustrados. ¿Qué suele ocurrir? Pues precisamente que al ver que no llegamos a estas expectativas, nos frustramos. Al frustrarnos, sentimos que queremos abandonar todo, ¿no? Entonces aquí un factor importante sería valorar, por ejemplo, pequeños logros. ¿Cómo podemos hacer esto? Porque yo sé que en enero está muy bien sentarse y hacer una lista de propósitos, pero no como tengo que cumplir esto aquí, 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 sino como tú dices, de manera realista y paso a paso, ¿no? ¿Cómo podríamos diseñar, digamos, esta lista de pequeños logros realizables, alcanzables? Por ejemplo, una estrategia sería definir cómo nos gustaría vernos a final de año. Es decir, no obligarnos a empezar ya el año con un montón de propósitos, sino más bien permitirnos y ver estos propósitos como todo una carrera a medio o largo plazo. Es decir, tenemos un año entero para cumplirlo. Y luego sí podemos empezar, por ejemplo, con pequeños logros, con pequeñas metas. Por ejemplo, si queremos tener un cambio de hábito y no estamos acostumbrados a hacer deporte, pues podemos empezar por comer bien y tener una mejor alimentación entre semana de lunes a viernes y hacer, por ejemplo, 10.000 pasos al día. ¿Qué va a ocurrir si nos planteamos una visión general para tener todo un año entero, pero de primeras pequeños logros que podamos alcanzar? Bueno, pues seguramente lo que ocurrirá es que como los vamos a cumplir, lo ideal sería mantener constancia en esos pequeñas metas y cuando ya las tengamos nos vamos a sentir mucho más motivados, vamos a tener mejores sensaciones y lo que va a ocurrir es que vamos a tener más ganas de alcanzar otro pequeño paso, tener otro pequeño logro. Como psicólogo, ¿cuáles son las inquietudes que más percibes en tus pacientes, en la gente con la que te relacionas, ¿no? Cuando llega enero? Vale, pues una de las principales inquietudes que suele traer la gente a consulta precisamente es afrontar ese cambio de rutina. Es sentir como que bajo esa presión pueden tener al mismo tiempo desganas, pero muchas obligaciones. Entonces, claro, sienten la inquietud de saber cómo poder afrontar ese cambio, esa diferencia de la rutina en que estaban teniendo pues bueno, el inicio de año. ¿Qué pequeños trucos, aparte de los que hemos comentado, lanzarías porque yo sé que habrá gente que nos esté escuchando y dirá, a mí también me pasa, pero no sabes por dónde empezar, ¿no? Claro. Bueno, como te digo, podemos plantearnos esos pequeños logros, pero también podemos estructurarnos bien la semana. Yo suelo decir que un horario semanal y una estructura de saber qué es lo que vamos a hacer nos permite tener nuestra mente más organizada. No solamente va a ser una rutina diaria, sino que nuestra mente, si siente que sabemos lo que va a pasar, se va a sentir más segura. No vamos a ir cada día apagando fuegos. Entonces sí que a veces pueden surgir imprevistos, pero empezar el año con una buena estructura, saber todo muy bien cómo vamos a ir procesando la semana, nos permite que no solamente esté organizado nuestro horario, sino también nuestra mente, que es muy importante.
si tenemos a alguien cerca, ¿no? O nosotros mismos, pero también la importancia de acompañar, ¿no? Que le está costando, ¿no? este arranque de año, ¿qué podríamos hacer para ayudarlos? Bueno, lo primero sería que si esa persona se abre con nosotros, intentar no juzgar lo que nos está contando, y también otro factor muy importante es no invalidar sus emociones. A veces, con buena fe, tenemos tendencia, por ejemplo, a invalidar emociones sin darnos cuenta, con frases como, por ejemplo, no pasa nada, o no es tan importante, o incluso, ya te digo, con buena fe intentamos convencer a la persona que nos está contando cómo se siente de que no debe sentirse así, o intentar convencerla de que no es para tanto. Claro, esto en la otra persona muchas veces genera una sensación de no sentirse comprendida. Entonces, lo principal sería hacer una escucha abierta, activa, asintiendo, y más bien frases de acompañamiento, como por ejemplo podría ser que entendemos cómo se siente, o darle las gracias por contarnos y abrirse con nosotros. Y también lanzar el mensaje de que es más habitual de lo que pudiésemos pensar. Sí, es algo bastante habitual. Y otra cosa distinta es cuando ya se mantiene en el tiempo todas estas sensaciones, pero notar esa dificultad en enero no es nada extraño. También estamos centrándonos mucho en la rutina, ¿no? Y la importancia de los pequeños logros alcanzables, pero el Blue Monday también tiene el nombre viene de la expresión inglesa para designar un día así de bajón, ¿no? Que decimos nosotros, de capa caída, que tenemos muchas expresiones para nombrar este tipo de días en los que el ánimo está por los suelos. Para luchar contra estos sentimientos de tristeza, que son los que caracterizan este día, ¿qué podemos hacer? Vale, un factor importante sería también no ver ciertas emociones como enemigas. A veces también estas emociones tienen un sentido. Por ejemplo, cuando nos notamos con un estado de ánimo un poquito más bajito, con algo más de tristeza, es importante no entrar en pánico, porque también son emociones que pueden estar diciéndonos algo. Lo que nos dicen este tipo de emociones es que necesitamos reflexionar. Las emociones, cuando están más relacionadas con las tristezas, tienen una función biológica muy clara, que es decir, párate, no continúes. De hecho, por ahí se produce ese contraste, ¿no? Nuestro cuerpo nos dice, bueno, vamos con calma. En esta reflexión tal vez podemos... es una oportunidad para ver en qué punto nos encontramos de la vida, dónde nos tenemos que enfocar, qué aspectos queremos mejorar de nosotros. Yo lo veo una oportunidad el notar estas emociones para poder pararnos y reflexionar, porque en otros aspectos pues a lo mejor no podemos, o en otras temporadas del año no tenemos esta oportunidad para hacerlo. Retomo algunas de las informaciones sobre el Blue Monday que me había anotado, que tiene que ver con lo que estábamos hablando, ¿no? Después de las fiestas de Navidad, según esta fórmula y como decimos, también el sentir general, muchas personas experimentan esa vuelta a la rutina laboral, un aumento de estrés, también dificultad de adaptarse a los horarios del trabajo. Y a mí lo que me llamó la atención es que incluso los cambios de hábitos alimentarios, porque durante las fiestas de Navidad hemos estado ingiriendo mucho azúcar, ¿no? Sí. Y luego cuando queremos volver a ser sanos y nos quitamos de golpe todo este azúcar, eso también genera unas reacciones químicas, ¿no? Porque dejamos de tener tanta actividad física y cerebral también, por la disminución de la ingesta de azúcar incluso. Exactamente, sí, es algo que también influye. Al igual que antes decíamos que la serotonina es la hormona de la felicidad, en este caso, por ejemplo, el consumo de azúcar eleva los neurotransmisores más conocidos como, por ejemplo, la dopamina, sí. Que lo que nos hace es engancharnos a esa necesidad de, por ejemplo, de alimentarnos a través de alimentos que tienen mayor niveles de azúcar. Claro, hemos estado acostumbrados durante varias semanas a consumir este tipo de alimentos, el cambio el cuerpo lo va a notar y muchas veces nos va a pedir ese tipo de alimentos. Ahí también se produce un desfase entre lo que estábamos acostumbrados a lo que ahora, a la rutina, al cambio ese de rutina. Podemos notarnos más cansados, también notar más los cambios de humor.
por efecto de esta incluso de la dopamina, ¿no? En sí misma. Incluso nos podemos sentir más irritados, nos pueden molestar más las cosas o pequeñas cosas que a lo mejor antes pasábamos más por alto. Esa necesidad del cuerpo que está buscando ese tipo de alimentos nos puede hacer sentir más irritados. Daniel, luego encontré también esto que ya que te tengo delante te lo quería preguntar. Se decía que el clima hibernal, ¿no?, puede pues aumentar esta sensación de tristeza, que eso lo sabemos, y se hablaba de un trastorno afectivo estacional, ¿no? Y pone que la falta de luz solar puede contribuir a este trastorno que se manifiesta con fatiga, melancolía, ¿no? ¿Qué es esto? ¿Qué es este trastorno? ¿Realmente digamos, un hecho que afecta a la población? Sí, es cierto que hay personas que pueden ser más sensibles a estos cambios estacionales. Y a mí me gustaría que la gente se imagine, por ejemplo, lo que le ocurre a un oso cuando está hibernando, ¿no? ¿Qué es lo que hace? Para mucho su cuerpo, se queda muy quietecito, no se mueve. Bueno, pues cuando hay estos cambios estacionales, y especialmente ocurre en el invierno, aparte de por la falta de sol, que no generamos tanto esa hormona de la felicidad, también el cuerpo entiende como que tiene que pararse de alguna forma, como que necesita reservar la energía por si acaso. Entonces biológicamente ocurre esto en nosotros y por eso es importante reconocerlos, pues para saber identificar este tipo de sensaciones. Y de aquí deberíamos hablar, ¿no?, de la importancia de cuidar la salud mental, ¿no?, que es un tema que ahora está en la agenda digamos, social, mediática, y está encima de la mesa, y por tanto, qué menos que hablar de prevención, ¿no? Ya que hemos estado hablando de que podemos sentir estos pequeños o grandes malestares por los cambios de rutina, etcétera, me gustaría que lanzaras un mensaje sobre la importancia de la prevención y de cuidarnos, ¿no? Sí, bueno, precisamente yo creo que si el Blue Monday ha ido adquiriendo notoriedad o relevancia o sale en los medios de comunicación, al final es porque la gente está más preocupada por la salud mental, por encontrarse bien psicológicamente, y al igual que muchas veces nos preocupamos por la salud física, veo que hay una oportunidad aquí con respecto al Blue Monday para poner sobre la palestra y sobre la mesa que la salud mental es igualmente de importante que la salud física, y el querer cuidarnos a nivel mental ya es una gran noticia, es decir, es una buena noticia, es algo que se tiene en cuenta, que se tiene en mente, y eso nos permite bueno, pues ser mucho más conscientes de lo que necesitamos. En el caso de las sensaciones y los síntomas que estábamos describiendo antes, sí que a mí me gustaría recalcar que cuando ya pasamos de ser algo estacional a algo más prolongado y a algo que se mantiene en el tiempo, sí que animo a la gente, por ejemplo, a que pueda incluso buscar ayuda de un profesional, de un terapeuta, para decir, oye, ¿qué puede estar ocurriendo aquí?, ¿no? Entonces, lo veo como una oportunidad el que se hablen de estos temas. Muchísimas gracias, Daniel. Y antes de irnos, sí que quería decir, hablábamos fuera de cámara, repetir tantas veces que el Blue Monday es el día más triste del año también crea este efecto de autoconvencimiento, ¿no?, de que tiene que ser el día más triste, y ya te levantas con la idea de que va a ser el día más triste, y al final lo es porque tú mismo estás poniéndote trabas, ¿no? Pero sí que nos da la oportunidad de hablar del sentir general, ¿no?, cuando empieza el año, cuando nos proponemos pues nuevos objetivos para nuestra vida, cambiamos de rutina, cambia el tiempo, y destacar eso, ¿no?, la importancia de cómo afrontar estos pequeños cambios emocionales de manera autónoma, pero también cuando ya nos superan, ¿no?, la importancia de pedir ayuda. Exactamente. Al final el Blue Monday, pues bueno, es una etiqueta, nos ayuda a poner el foco en cómo nos sentimos, y sí que es importante que no nos quedemos solamente en ese foco, en esa atención dirigida a cómo nos sentimos, sino que también lo veamos como una oportunidad, incluso ilusionante, aunque nos cueste, de poner en marcha pues cambios que nos permitan hacernos sentir mejor. Gracias, ha sido un placer, Daniel. Muchas gracias. Vostès, ja hem acabat el programa d'avui d'Entre Comarques, però com sempre els dic,
Tenen més el dimecres una altra entrega i divendres una nova per continuar parlant de l'actualitat de les nostres comarques i també, com dèiem quan començava aquest espai, de temes que ens interessen a totes i a tots. En aquest cas hem acabat este Entre Comarques parlant de salut mental. Ja saben, avui és Blue Monday, suposadament el dia més trist de l'any, però allò important és que nosaltres treballem per la nostra salut mental. Ens vegem en pròximes edicions d'Entre Comarques.